Avui entrem a la meva intimitat de casa, on jo els caps de setmana i algunes tardes i els vespres treballo amb el que podríem dir dibuixos amb aquarel·la, i ensenyaré una petita mostra, un 10% de lo que és, i més endavant anirem fent seleccions i anirem veient més coses. Aquesta és una aquarel·la d'unes pine-ups pintores que jo vaig demanar a una artista que ho havia fet i vaig demanar permís per copiar-la. Ho vaig fer a la meva manera i ella em va donar el permís. La majoria dels temes és el tema del pintor, la model, la pose, el pintor, la pintora que es pinta a si mateixa. O sigui que l'existència d'aquestes persones d'aquests personatges és perquè estan pintats, perquè es pinten com un fet, allò, diguem-ne, d'existència a partir del dibuix i de la pintura. En aquest cas és una combinació de dibuixos amb una combinació d'aquarel·la més líquida. Una escena de platja inspirada en una pel·lícula neorealista de l'any 53 que es diu Una domenica d'agosto. Una escena de la cafeteria on vaig a dibuixar els diumenges amb l'escala simbòlica dels 8 esglaons. Combinació també de taca i dibuix. La pintora, model a la vegada, fet a partir d'un dibuix que tenia fet al natural. Un estudiant i el moviment del cap. Una metamorfosi, no sé si són dues persones o una persona que es transforma en una altra, amb el fons del paisatge nocturn del pati de casa. Aquest és un tema molt entranyable perquè és una escena, podríem dir, costumista, una escena molt directa que jo vaig prendre un apunt d'una família modesta que estaven a la platja disposats a passar-hi la nit. I la tieta que ensenyava orgullosa una truita de patates i que la canalla va aplaudir. I aquest és un dels més barrocs, que és dels primers que vaig fer d'aquesta sèrie i que era a partir dels records d'un viatge a Viena. Entranyable per la companyia que vaig tenir quan hi vaig anar i fa referència al centre amb un autorretrat meu i la resta una referència als pintors vienesos, Gustav Klimt i Egon Schiele. L'autorretrat és un autorretrat fet amb un mirall d'augment que dona l'aspecte d'ull de peix. Bé, si us ha agradat, us ha interessat, farem més vídeos destapant i obrint les carpetes, aviam si us agrada, i a veure si continuem passant dels 100 subscriptors en el meu canal.
Gràcies.